Fa 7 setmanes que no estic a casa, llavors per mi tornar m'ha relaxat molt i tinc moltes ganes de jugar. La victòria ha sigut fruit de molt treball. Les setmanes abans hem estat entrenant molt i em noto jugant molt millor que fa unes setmanes. També m'ha ajudat a preparar-me per aquest torneig a casa. Òbviament estic nerviosa, sempre estic nerviosa abans de jugar un partit. És una jugadora, és la número 2, juga molt bé, té un molt bon rànquing, ha guanyat molts tornejos, la conec del circuit i serà un partit molt dur, com cada partit, però també tinc moltes ganes i vull gaudir a pista.